Mediterrània! Sí, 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 sí. Els 20 anys han significat, per un costat, que un seguit de danses que a Sant Cugat ja no es ballaven, s'havien deixat de ballar, es tornessin a ballar i tornessin a sortir al carrer, a les places i que tothom les conegués. A més, el fet de que creixi, perquè el grup Mediterrània va néixer fa 20 anys, però en un grup només del cos de dansa, on eren 20 joves que portaven ballant des dels 3 anys. Però avui en dia hi ha gent que entra a entrar amb 16, amb 20, amb 15 anys, amb 25. Thank you.